máxima, digamos, esfuerzos que vamos a hacer es para recuperar ese dinero, que es lo más importante además en este momento. Eixa serà la màxima prioritat de l'Ajuntament de València, recuperar els 4 milions d'euros defraudats a través de l'empresa municipal de transports i que estarien a la Xina. Este és, sens dubte, un dels temes de la jornada, però este dilluns, dia 30 de setembre, temes titulars que analitzem en 7 al dia. Durant la primera setmana d'aplicació de la nova normativa de seguretat i de mobilitat, s'han multat a 263 conductors de patinets per no portar el casc. El 72% dels menors d'entre 14 i 18 anys consumeix alcohol amb freqüència, segons les dades aportades per l'Associació Espanyola contra el Càncer de València. La mostra Elles tenen la fórmula ens convida a descobrir a les dones més importants de la ciència i de la química. Crea un correo electrónico que empieza como G. Giuseppe, cuando normalmente los correos corporativos, incluso en el ayuntamiento, en este caso debería haber sido G. Grezzi, como mi apellido, @mtvalencia.es, pero es que ahí se da otra circunstancia. Yo no tengo un correo electrónico en la MT, nunca lo he tenido. Entonces, pues esta trabajadora, recibiendo ese correo, no debería haberlo aceptado, ni debería haber dado curso a todo lo que ha estado haciendo, proveyendo de información detallada a los defraudadores. Un correu electrònic falsificat fou l'inici de l'estafa de 4 milions d'euros a l'MT i que anaren a parar a comptes xinesos. Així ho ha explicat avui el regidor de Mobilitat i president de l'MT, Giuseppe Grezzi. Per a procedir a este desviament dels diners, ha explicat, s'hagué de falsificar dos firmes, ja que segons el protocol de ciberseguretat de l'MT, és necessària la firma electrònica mancomunada de dos directius per a procedir a autoritzar cap transferència. En este sentit, Grezzi ha afirmat que el banc amb el que opera l'MT, en este cas CaixaBank, hauria d'investigar què ha passat, ja que es van cursar uns documents de pagament en format PDF sense les signatures adients i amb signatures, en este cas, falsificades. Per tal d'aprofundir en esta qüestió, contem al telèfon amb Juan Carlos Galindo, director de Galindo Legal, Agència d'Intel·ligència i Prevenció del Delicte i també Pèrit Judicial de Delictes Econòmics. Molt bona nit, Juan Carlos, i moltíssimes gràcies per atendre-nos. Què tal? Buenas noches. Un placer estar en Tele7, Televalencia. Señor Galindo, segons llegim, és la primera vegada en Espanya que una empresa pública és estafada mitjançant el que és conegut com el frau del CEO. Pot explicar-nos en què consistís? Bueno, es muy sencillo. Una empleada de alto rango recibe un correo electrónico de su máximo responsable pidiéndole que se salte todos los protocolos de seguridad habidos y por haber y que realice una transferencia, ya que es una operación secreta, importante y que confía mucho en ella para realizarla. Así de sencillo y así de simple. Es lo que ha pasado. Cogen un correo electrónico similar o inventado, como ha sido el caso, y se lo mandan a una empleada, y la empleada puede picar o no puede picar, y en este caso parece ser que ha picado. Aleshores, estaría lliurant o no sería responsable del tot, sí del error, pero no del frau, no estaría ella implicada en el fet. Habría que ver si ha sido doloso o culposo, y es decir, si ella ha participado o no en esta estafa. Me da la sensación, visto desde fuera, que no lo es, pero no descartemos ninguna posibilidad. Me da la sensación que ha picado. En toda estafa se necesita un cebo, ese cebo era el correo electrónico de Giuseppe Grezzi, y una persona que se cree, bueno, pues que eso puede ocurrir. Estaba escuchando atentamente lo que estaba diciendo Giuseppe Grezzi. El banco no tiene ninguna responsabilidad al respecto de una orden de pago que se emite con firmas totalmente parecidas a los registros de firmas. Protocolo de ciberseguridad. Mire, en la MT no había ningún protocolo de ciberseguridad. Por lo tanto, han fallado
los protocolos existentes, ya que mediante un correo electrónico hemos podido hacer ocho transferencias, alrededor de entre 4 y 5 millones de euros, y menos mal que el banco es el que se da cuenta de la operativa inusual y avisa al director general y a la propia jefa de administración de que eso estaba ocurriendo y que era una anomalía gravísima. Menos mal que el banco sí ha funcionado las alertas, ya que dentro de la EMT no había ninguna alerta temprana que pudiera descubrir lo que estaba ocurriendo. ¿Qué es podría haber fet? Perquè, clar, el error o el l'oritxe de l'engany és això, que rep un correu dient de soy Giuseppe Grezzi i ha de fer això. Per què no es contrasta que esa petició és oficial? No se podria fer... Vamos a ponernos en la piel de un trabajador normal, mejor dicho, de una gran empresa como es la EMT, que suele recibir 300, 400 correos electrónicos al día. Yo me dedico a la prevención del delito. Yo a los directivos, cuando ellos me dicen que no tienen tiempo de pararse un segundo en leer la barra de direcciones, no el asunto. Porque claro, en el día a día, el día tiene 8 horas de trabajo, tenemos que sacar mucho trabajo, perfectamente esto pasa todos los días. Este fraude no es inusual, no es estrambótico, no es... rebuscado. Esto pasa todos los días. Como usted bien ha dicho, yo dirijo una agencia de inteligencia y prevención del delito. Antes del verano, 3 clientes contactaron con nuestra agencia porque tenían este problema. Y aprovecho la ocasión para avisar a todos los empresarios que la provincia de Valencia y Valencia está sufriendo una oleada de ataques de estas características. Por lo tanto, lean la barra de direcciones, párense un segundo a ver esa dirección que sea la adecuada o no, y por supuesto pongan en duda todo aquello que sea inusual y comuníquelo inmediatamente a su departamento de informática si tienen y si no a gerencia. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Galindo, per estos consells que de segur rebran amb molt bones ganes en totes les empreses per tal d'evitar este frau, que en esta ocasió ha sigut de 4 milions d'euros. Un abrazo y gracias, como siempre. Un placer estar esta noche contigo. Un abrazo. Moltíssimes gràcies. I continuem perquè l'oposició, les reaccions de l'oposició no s'han fet esperar en este assumpte. I en este sentit, el Partit Popular Municipal ja ha anunciat que demanarà que Joan Ribó comparega en un ple extraordinari per donar explicacions sobre este frau. A més de la compareixença del primer edil, el Partit Popular demanarà la creació d'una comissió d'investigació i l'impuls d'un informe de la Intervenció General de l'Ajuntament perquè dictamine el procediment que hauria d'haver seguit l'EMT. A aquest respecte, Joan Ribó, l'alcalde de la ciutat, ha assenyalat que no hi ha cap problema d'informar, però que això es farà en la comissió que es crearà en el Consell d'Administració de l'EMT, en la qual estan representats tots els grups municipals. Sobre la possibilitat de la creació d'una comissió municipal al respecte, ha recordat que no es tracta d'una qüestió de corrupció política, sinó de temes de gran complexitat que estan en aquests moments sent investigats per la Policia Nacional. I més assumptes. Quasi 400 conductors de patinets han sigut multats durant la primera setmana de la posada en vigor de la nova normativa de mobilitat. En estos primers 7 dies d'aplicació de l'ordenança, el total d'infraccions registrades i sancionades ascendís a 392. D'estes, només s'ha registrat una sanció per conducció temerària, 44 per fer ús d'auriculars mentre es conduís i 55 per circular en zones prohibides. El gruix de les multes ha sigut per no portar el casc, un 67% del total, el que es traduís en 263 infraccions. El que caldria és que les empreses que venen els patinets del tipus B pues li facin veure al client que convé i és obligatori l'ús del casco. Però l'ús del casco no només per a salvar les multes, sinó que és una qüestió de seguretat. No és un capritxo de... un patinet del tipus B arriba fins als 30 km per hora i alguns més, però bueno, 30 és el màxim. Un colp en un patinet a 30 km hora, si no portes casco, pot fer-te molt de mal. I això és l'objectiu principal de policia local, aconseguir que el número de lesionats sigui el mínim.
Iguis ha celebrat la reunió de la Junta Local de Seguretat per tal de preparar el dispositiu amb motiu del dia 9 d'octubre. A les unitats d'intervenció policial dependents de la Comunitat Valenciana s'uniran altres dependents de prefectures d'altres autonomies. A més, s'ordenaran les diferents manifestacions convocades a la ciutat i durant la vesprada per evitar la seva confluència, per tal així de garantir el desenvolupament pacífic d'esta jornada festiva. En compte de les 7 manifestacions que es van realitzar l'any passat, enguany només s'han convocat 3, des de l'Associació del Regne de València de Gais, Lesbianes, Transsexuals i Bisexuals, Intersindical Valenciana Comissió 9 d'Octubre i la de la Coordinadora Sindical Obrera. Una festa per a disfrutar, també per a reivindicar, perquè coses a reivindicar tenim, però des de la concòrdia i des del benestar. Nosaltres treballem en la seguretat des d'aquests paràmetres per assegurar aquests paràmetres. En una fase en qual les coses s'estan normalitzant i en la qual les coses, pues, igual que en falles, tenim que tenir disposats els mecanismes de seguretat, però que estem segurs que seran uns mecanismes per a garantir una seguretat que no s'utilitzaran. I és precisament en jornades festives com les que ara arriben quan més augmenta el consum d'alcohol entre els joves. Més de la meitat dels escolars valencians consumeix begudes alcohòliques. Segons les dades aportades per l'Associació Espanyola contra el Càncer de València, la Comunitat Valenciana és una de les autonomies espanyoles on major nombre de joves beu alcohol. Un 24% ha tingut una borratxera en l'últim mes i 2 de cada 5 reconeix haver-ho consumit sense mesura durant una nit. En total, un 72% dels menors d'entre 14 i 18 anys consumeix alcohol amb freqüència. I precisament netejar la brutícia que genera el botellot a València costa a l'Ajuntament 6.000 euros al dia. L'Ajuntament de València destina més d'una trentena d'operaris i invertís 6.548 euros al dia en el dispositiu especial de neteja que treballa diumenges i festius en les zones de botellot de la ciutat. Este dispositiu especial està destinat a netejar els carrers amb més concurrència durant 52 diumenges a l'any i 14 festius. Des del consistori es convida a reflexionar sobre l'impacte que té esta pràctica en els recursos públics i també a fomentar actituds cíviques que siguin compatibles amb l'oci, el descans i també mantindre els carrers nets. I el Pla del Cabanyal no és un fracàs, així ho ha assegurat l'alcalde de València, Joan Ribó. Ribó ha destacat que l'activitat urbanística en el Cabanyal ja és visible i ha recordat que el Pla del Cabanyal, amb un 50% de la Generalitat i un altre mateix de l'Ajuntament, és complex i en aquest sentit ha recordat que el projecte es troba ara en la fase de respondre a les al·legacions, un termini en el que ja s'ha acceptat la inclusió d'una via verda. Se está urbanizando de manera que la zona cero cada vez es más pequeña, o sea, si tú vas al Cabañal verás que cada vez hay menos calles tipo zona cero, por lo tanto se está reduciendo de una forma clara, pero evidentemente esto no se resuelve en dos días. Construir en los solares que donde fueron derruidas las casas, esto no se hace en dos días. I continuem amb més plans urbans per a la ciutat. Convertir el nou llit del Túria en un pulmó verd és l'objectiu d'un dels projectes més ambiciosos de l'Ajuntament de València. El projecte del nou llit del Túria no té encara data, però permetria a València convertir-se de veritat en una ciutat com a l'europea travessada per un riu. Es compleixen 50 anys del Pla Sud, la megaconstrucció dissenyada per evitar les avingudes del riu Túria. Convertir-ho en un corredor verd és l'objectiu de l'Ajuntament de València. Recuperar i renaturalitzar tota aquesta zona amb un xicotet curs d'aigua que duria per allà també vegetació de ribera, típica de rius, i a banda podríem fer algunes zones de disfrute ciutadà que la gent, sobretot dels pobles del sud, podria gaudir. Un gran projecte que s'inclou dins de la línia estratègica marcada pel consistori de renaturalitzar la ciutat de València, però per al que encara no hi ha data. Encara estem en les fases inicials, de moment és una proposta que fa l'Ajuntament de València, que ha de discutir també les altres institucions, com la Confederació Hidrogràfica del Sucre, que és la propietària del lloc, o com els altres ajuntaments afectats, segurament la Conselleria i el Ministeri, perquè és un projecte de molta envergadura. Un nou espai per als ciutadans que comptaria amb instal·lacions esportives, carrils bici, camins de passeig i fins a horts urbans. Zones que serien evacuades quan hi haguera risc de crescudes.
però moltes ciutats, malgrat tindre aquests rius integrats en la ciutat, tenen espais d'ús ciutadà que són compatibles amb les crescudes. Pots tindre una sèrie de zones que els veïns i veïnes puguin accedir i, evidentment, són zones inundables i, per tant, s'ha de tenir un sistema que garantisca que quan ve una crescuda del riu pues, no n'hi hagi ningú i avui en dia, estem en 2019, la tècnica avança molt i es pot fer sense problema. Un projecte que, per ara, només ens permet imaginar una nova vida per al que s'ha convertit en el llit d'asfalt del Túria. Este dimecres se celebra la gala d'entrega de la quarta edició dels Premis a l'Excel·lència Professional de València, entregats per la Unió Professional de València. Per saber més d'aquests guardons i dels premiats, contem avui, així en set al dia, amb la presència d'Angèlica Gómez, secretària de la Unió Professional. Molt bona nit i moltíssimes gràcies. Bona nit, gràcies a ti. Tenim ja els quatre noms dels quatre guardonats, són Vicky Foods, EDEM, Casal de la Pau i DAE Nature. Per què s'ha escollit a aquestes empreses com a guardonats d'aquesta quarta edició dels Premis a l'Excel·lència? Como sabes, los premios excelencia premian efectivamente eso, ¿no? La excelencia profesional, la excelencia pues en el ámbito colegial un poco, ¿no? Buscamos siempre profesiones colegiales, que todos los miembros de Unión Profesional pues, son profesiones regladas, colegiales. Y entonces, pues en esa línea, las categorías que tenemos son empleo y formación, internacionalización, perdón, y DAE Nature. Innovación e investigación y igualdad y responsabilidad social corporativa. Y cada una de estas empresas han sido escogidas en una de esas categorías. Efectivamente, ¿no? Entonces, por ejemplo, tenemos EDEM como premio excelencia en empleo y formación. Obviamente, EDEM sabemos que ahora mismo es pues, un estandarte en todo el tema formación de empresarios, emprendedores, sabes que tienen todas las instalaciones en la zona de la Copa América, ¿no? La familia Roche es un proyecto de la familia Roche que siempre se ha preocupado muchísimo pues, por tener profesionales capaces y bien formados y liga muy bien este proyecto con la unión entre la formación y la empresa, ¿no? Lo que se busca es dar una formación de calidad a las empresas para que los profesionales pues cumplan expectativas. Por otro lado, en internacionalización tenemos a Vicky Foods, antes Dulce Sol, que hemos estado comentando. Que la tengo con Ace, ¿no? Muy bien. Obviamente internacionalización, porque es una empresa, pues sabes que es de ámbito familiar, que creció de la nada y ha crecido muchísimo a nivel nacional y ya ha dado el salto, ¿no? A nivel internacional, con productos innovadores, con productos que cumplen mucho las expectativas pues, de todo este mundo cambiante, que van cambiando pues, las necesidades, lo que se prioriza, también en la comida, obviamente. Y fíjate en un campo tan complicado como es el dulce, que de salida pues, siempre está enterado de juicio pues, los componentes, los ingredientes que puede tener, pues ellos han apostado por materia prima innovadora, que por alimentos de calidad y sanos, ¿no? Bajo ese, digamos, epígrafe de bollería, ¿vale? Pero han dado un paso más allá. Luego tenemos DAE Nature, que es una empresa que se dedica a todo el tema de productos innovadores para el tratamiento del campo, de frutas y verduras, y también ha evolucionado con el con las necesidades que hay ahora mismo de no usar productos químicos para tratar todos nuestros alimentos. Ellos han sido premiados en la categoría de investigación. Y luego, por último, pues tenemos la categoría de igualdad y seguridad, o sea, y responsabilidad corporativa, que realmente es el Casal de la Pau, que es una ONG destinada pues, a tratar personas que han estado recluidas, que han estado en la cárcel, entonces ayudarles a la inserción social. Yo creo que es fundamental que las personas que necesitan insertarse, se les ayude a eso, no que les dé, no a lo mejor que se les dé dinero o comida, sino más que tengan una profesión, que se valgan por sí mismos y ellos puedan desarrollarse como personas, como profesionales, ¿no? Que al final es lo que se busca. Quatre categories, internacionalització, formació, igualtat, innovació, sempre són les mateixes en estos guardons o cada any van canviant? Sí, sempre són les mismas. Pensamos que en estas cuatro categorías queda reflejado muy bien pues, todos los ámbitos que ahora mismo nuestras profesiones recogen.
Además, se premian personas y empresas de distinta índole. O sea, son campos muy abiertos que permiten innovar y que siempre haya, ¿no? Cuestiones que nuevas, sectores nuevos, de todo tipo. Entonces, sí, siempre son las mismas categorías. Les mateixes categories. I es parla d'excel·lència, però sap la gent què és l'excel·lència? O se pot definir en una sèrie de característiques, d'atributs? Que a vegades parlem d'excel·lència, igual pot ser una mena d'adjectiu buit, sí, però no ho és. Efectivamente, es verdad que nosotros a través de los colegios profesionales siempre lo que buscamos es que nuestros profesionales sean los mejores profesionales de nuestra rama. O sea, yo represento a los ingenieros técnicos industriales, pues lo que buscamos en el colegio es tener los mejores profesionales de este área. Y al final, la excelencia profesional lo que implica es, pues eso, que hagan bien su trabajo, que sepan responder bien a las necesidades de la ciudadanía. Solemos tener un código deontológico, nosotros todos los tenemos, entonces que sean profesionales válidos, pero además cumplan las expectativas de lo que requiere la sociedad y la gente que nos contrata, ¿no? Entonces la excelencia es eso, una combinación de buenos profesionales que dan buen servicio. O sea, realmente es una combinación de eso al final. Y yo creo que queda muy bien reflejado en los cuatro premiados. Les empreses que han sigut guardonades enguany. Com arriben ahí les empreses? ¿Es presenten de manera individual? ¿Sou vosaltres o el jurat o la unió professional qui escollís o qui fa una selecció prèvia? ¿Com és el procés? Las candidaturas vienen respaldadas siempre por un colegio profesional. Pueden venir de gente de la calle que vaya a un colegio y diga, oye, me gustaría presentar a esta persona o a esta empresa, ¿me respaldáis? O directamente de colegiados o de los propios colegios. Siempre se busca un respaldo colegial para, digamos, avalar que realmente esa empresa profesional sí merece o sí que está dentro de una categoría de excelencia, ¿no? Que muchas veces es complicado tener, ¿no?, pues ese estatus. I serà este dimecres, no?, el dia 2, quan fareu una nit especial, una gala d'entrega. Conta'ns en què consistirà. Pues mira, és en l'edificio del reloj, emblemàtico ahí en el puerto de València, maravilloso. Se hace una presentación de los premiados. Hacen, pues lógicamente tienen su momento de intervención. Y al final las intervenciones nuestras pues quedan en un segundo plano muy breve porque lo importante son ellos y que todo el mundo sepa el porqué se les premia. Luego hay un pequeño cóctel con un poquito de música, o sea, que siempre viene bien para distendir y acabar bien el día. O sea, y ver networking, ¿no? Ahí está, naturalmente. Ahora sabes que donde hay un poquito de ambiente y tal, hay networking seguro. Todo el mundo a conocer gente y a relacionarse, efectivamente. Sí, sí, sí. M'agradaria, Angélica, enguany, en esta quarta edició, ha sigut, ho comentàvem abans, qüestió de casualitat, que són totes dones les que formen part del jurat. Ha sigut casualitat. Sí, la verdad es que ha sido... ha venido así. O sea, siempre se intenta que el jurado sea variado, lógicamente, para que haya diversidad. Siempre se intenta que haya una persona del ámbito empresarial, que haya una persona del ámbito político o administración, que haya una persona también del mundo de los medios, de la comunicación, y una persona que sea pues del mundo de la docencia o de la enseñanza, ¿no? como nexo en la mejora continua, ¿no?, la formación. Y este año la verdad es que pues la suerte o las circunstancias han venido que efectivamente Eva Blasco representa a los empresarios valencianos en CEP Valencia. Lidia del Canto es la directora del Levante, ¿correcto? Sí, correcto. Y Mavi Mestre es la rectora de la Universidad de Valencia y María José Salvador, que es consellera. O sea, fíjate que al final ha sido, la verdad es que es un grupo de mujeres excepcionales, que ellas mismas merecerían ser premiadas, pero mira, en este caso les ha tocado decidir, yo creo que como un gran acierto, pues en los premiados de este año, del 2019. Ha sigut qüestió de l'atzar, anem a dir, que eren tot dones, però voleu repetir esta fórmula de que siguen les dones les que premien? No sé si igual tenen algunes qualitats que els fan decidir o arribar a acords més fàcils que els homes. Bueno, tu diràs si ha sigut aixina. Bueno, a ver, yo creo que lo mejor es que sea una cosa equitativa. Pienso, además, yo en mi profesión siempre lo que defiendo es que haya un equilibrio. Y al final el equilibrio lo da el pensamiento de los hombres y las mujeres porque al final pues no pensamos igual. O sea, no vemos las cosas de la misma perspectiva, pero yo creo que nos compaginamos muy bien.
Si se tiene que repetir, se repetirá, porque ha habido otros años jurados solo hombres. Uh-huh. Pero realmente lo ideal sería pues que sea una cosa más o menos equitativa. Si no 2-2, pues 3-1 y por otro lado, o sea, que sea una cosa que sea más equitativo. Yo creo que la voz de todos enriquece y es bueno. Si se tiene que dar la situación, no se va a decir que no, obviamente. Pero yo apuesto más por el enriquecimiento, por sí. Un equilibri entre les forces, no? Efectivament. I aleshores, quan estem parlant, des de les institucions sempre se parla de fomentar l'ocupació femenina, tu vens de sectors també molt vinculats a qüestions més de masculinitat. Què creus del paper de la dona en aquest cas? És necessari polítiques o posar en marxa accions per a que donen més visibilitat a la dona en l'entorn empresarial en aquest cas? Sí, o sea, verdaderamente... los cupos, yo no he sido nunca muy partidaria de ellos, porque al final creo que es todo cuestión de confiar en uno mismo y de ¿sabes? De apostar y no ponerse trabas, ¿no? Que muchas veces pues que podemos pecar de ello. Pero creo que dar visibilidad es importante. O sea, que las niñas, las adolescentes, te vean como un referente y vean que realmente se puede llegar ahí. Yo sí que lo veo necesario, porque fomenta también la confianza en uno mismo. O sea, si esa persona está ahí, ¿por qué no voy a llegar yo? Yo ahora mismo estoy en una empresa de logística que está apostando, es un sector muy masculino, uh-huh. y ha apostado por un servicio, prácticamente el 70% somos mujeres y están pues aprendiendo, aportando y creciendo. Entonces, yo creo que sí que es importante que se nos vea dónde estamos y que quede patente que si tú quieres, puedes y que nadie te ponga trabas en lo que quieras conseguir. Sé lo que quieras ser y lucha por ello. Sí que es verdad que el sector, todo el tema sector tecnológico, uh-huh. tanto en hombres industrial y en mujeres, también. Sí, en industrial, ha sufrido como se están viendo que faltan uh-huh. esas profesionales en estas áreas. Entonces, tanto hombres como mujeres tienen que apostar por este tipo de formación y ser tecnólogos y ser ingenieros, que es una profesión preciosa, y a mejorar todo lo que nos rodea. Per últim, Angélica, tal vegada obrim la porta a un premi a una dona emprenedora, a una empresa formada per dones? Sí, claro, naturalmente. Claro que sí. Ha habido, de hecho, empresas que han apostado por la mujer y han sido premiadas. Y, por supuesto, ojalá tengamos ahí empresarias de gran renombre. Fíjate, Hortensia, que está ahí al frente de EDEM, con un criterio maravilloso y apostando por el proyecto a muerte, ¿no? Doncs moltíssimes gràcies, Angélica Gómez, secretària de la Unió Professional, i estarem molt atents a aquesta gala de lliurament d'estos premis, de la quarta edició dels premis. Bona nit. Bona nit. Nosaltres continuem parlant, en este cas, de dones, perquè l'exposició que s'ha inaugurat recentment al Museu de les Ciències Príncep Felip ens fa un recorregut per les dones i concretament la química. L'exposició du per nom Elles tenen la fórmula. És la història de 39 dones que s'han dedicat a l'estudi de la química des de l'antiguitat fins al moment actual. Elles tenen la fórmula, es desvela històries i dones tan desconegudes com Maria la Jueva. Cuando hacemos algún flan o algo, hacemos que esto se hace al baño de María. Y lo que no sabíamos es que la famosa cocción del baño de María se debe a María la Judía, que fue una química que inventó esta cocción. La Ciutat de les Arts i les Ciències acull esta mostra, que consta de 24 panells, on es recull les investigacions d'estes dones que van tindre un paper transcendental per al desenvolupament de l'alquímia en primer lloc i després de la química. Nada a dar a conocer, es simplemente que la gente conozca quiénes son estas mujeres y que se queden a lo mejor probablemente con la anécdota. Yo creo que es importante para saber qué personas han trabajado y están detrás de la química y han aportado su grano de arena para que otros científicos pudieran alcanzar otras metas importantes. Elles tenen la fórmula, ret homenatge a destacades dones com a la Premi Nobel Marie Curie, que va descobrir el radi i el poloni, a la química Rosalind Franklin, el treball del qual va ser transcendental en els estudis d'ADN, o a Margarita Salas, la primera dona a ingressar en l'Acadèmia de Ciències dels Estats Units. Sol, poc
pocs núvols i altes temperatures. I són les tres característiques de l'oratge per al que ens queda de setmana. Acabem de començar la dilluns i així tenim la previsió per a demà dimarts. Ja veuen, el sol lluirà pràcticament tota la comunitat, llevat d'alguns núvols aïllats al nord. Les mínimes, ja veuen, 18 graus es mantindran i serà una molt bona temperatura. Si veiem ja de cara a la vesprada, de nou el sol serà el protagonista pràcticament a tota la comunitat. Però, sens dubte, això que anem a veure, les màximes seran les característiques de la jornada. 35 graus arribarem a València, 34 a Alacant i menys 28 se quedaran en Castelló. Una jornada d'altes temperatures. Si fem una ullada a la resta de dies, dimecres s'espera un oratge semblant, encara que baixaran un poquet les màximes. Ja dijous tornaran a pujar i divendres serà una situació molt semblant. El sol sempre protagonista en aquestes jornades, en el que queda de setmana que acabem de començar. I és que el bon oratge, sens dubte, ha estat el convidat de luxe de la setena carrera que s'ha celebrat, que es va celebrar ahir diumenge al Bioparc. La veritat és que és una meravella, sobretot insistís que això ha de ser una gran festa, que la gent ho passi bé, per supost, els primers, ahir ara donarem els trofeus, els que han corregut de tant homes com dones, els que més, però en realitat, doncs, bueno, moltíssimes famílies, molta gent gaudint d'aquest dia i, com dic, doncs, per a celebrar el Dia Mundial de l'Animal. 500 participants amb els seus gossos i centenars de persones animant es donaren cita este diumenge en la setena carrera del Bioparc de València celebrada amb motiu del Dia Mundial de l'Animal. En esta ocasió, els beneficis obtinguts s'han destinat a l'organització internacional Save the Rhino i per al seu esquadró de gossos especialment entrenats per ajudar a detectar i perseguir els caçadors furtius. I amb aquestes imatges despedim este set al dia del dilluns 30 de setembre. Demà, ja octubre, tornem a la mateixa hora. A les 8:30 amb més actualitat. I recorden que demà, després del nostre informatiu, el president de la Generalitat, Ximo Puig, estarà en Àgora.